defensa, zona 3-2 pel que fa a l'equip de Barcelona. Mitja volta de Barlow, dos punts per acabar, i empat a 6, 17-27 perquè acabi la primera part. És evident que si en Tim aconsegueix entrar pilotes dintre amb en Barlow o amb en Magui, es poden fer molt de mal a totes les cistelles. El palmet final ha estat per Audi Norris, per Eugé Magui, de primer moment. L'equip d'Ito García-Reneses, que està dominant el marcador, tot i el triple que acaba d'aconseguir Jampi. Molt bonica aquesta jugada. Molt bonica aquesta jugada de banda. Crec que ha sortit de pissarra. Atacant el Maccabi, 22-25, continua guanyant l'equip de Tel Aviv, quan aconsegueix Jampi el segon triple. La passada per Epi amb dos jugadors, Epi que se'n va, tauler la pilota que no entra i el rebot per Barlow. Willy Tim intentava la jugada, l'assistència per Greg Cornelius. Zapata aconsegueix dos punts pel seu cinc atacant Willy Tim. El llançament, Coco, increïble. Toros Jansi és el quart triple que aconsegueix aquest jugador i s'està mostrant el més efectiu a l'atac del Maccabi. 46-45, torna a dalt al marcador el conjunt d'Israel, només un punt. Atenció al llançament de 3, la pilota que no ha entrat, el rebot per Ferran. La carta, Aldi Norris se'n porta la pilota, Aldi Norris cap a Epi, a Andrés Jiménez i Barca. 53-56, quan són just dos minuts. William Tim, Jansi, el primer llançament de triple. I carai, el primer des de la línia de 6-25 per Maccabi. Increïble, el jugador Jansi té la mà calenta i és molt difícil avui parar-lo. Com també sembla difícil parar la transició al contraatac del Barcelona. Andrés Jiménez és el que ha aconseguit la Tiguel. Norris cap a Andrés Jiménez. Espera que es col·loquin els seus companys. Eugen Andou, el que ha perdut la pilota. Se'n va Jansi. Jansi com una moto cap a Menke Berkovic. La pilota que entra. La pilota que ha entrat, els dos punts per Berkovic, 69. Potser jugar amb Andrés Jiménez com ara en aquest moment, tenint en compte que en Jansi és un jugador molt fort. Andrés Jiménez s'ha de defensar molt bé i ha estat el canvi. Andrés Jiménez per Tito Grillo, pensant potser la defensa de Jansi. Efectivament, molt difícil saber el que estan pensant ara des de la banqueta. McDowell que obre cap a Epi, pinta d'Epi, assistència per McDowell, tauler la pilota que toca el ferro i el palmet d'Audi Norris que posa el marcador amb 81. Ha perdut la pilota Berkovic, la recupera Roesti. Roesti que intenta fer l'entrada, deixa cap a el número 12 de Jansi, el bàsquet de Jansi. Norris amb la pilota cap a Tito Civilio, tot solet, bàsquet. Des de la línia de 6-25, el triple de Tito Civilio, 94-99. S'han anat ara de 5 punts al Barcelona, a tornar coincidint al parquet. Ha estat a la banqueta a l'Oesti. Jansi, que intenta penetrar el pan cap a Meix, Berkovic, Berkovic, que s'aixeca, un bàsquet de Salenya, per Miqui Berkovic. Ha estat pel Barça, el contraatac de Nacho Solotava, se la jugarà, bàsquet. Molt bé ara el Nacho, jo crec que ha estat molt acertat de la jugada, ha estat molt valent i ha arribat fins a la cuina. Aquest és on està el resum d'aquest partit. Aquest partit crec que no es pot escapar i més jugant, el Barça està jugant molt serè i crec que l'equip està molt sencer, molt més sencer que el Maccabi. 7 punts a dalt al Barça després d'haver fallat aquest llançament coincid, de ràpid el contraatac, Epi, se'n va Epi, tauler i bàsquet. No, el rebot està esperant el partit, que guanya el Barça en aquest partit que es juga a Tel Aviv davant el Maccabi. Recordem, finalitza el passat any, pilota que ha valgut dos. El llançament de Miqui Berkovic de 2, 102. I l'atac ja és per Maccabi. Wilson cap a Barlow, se l'ajuda Barlow, perfecta l'entrada de Barlow, que està pràcticament escapat a la pilota, 107-104, guanya encara el Barcelona. Moltes més pilotes, ara
Atenció, Ferran Martínez. La falta, podria dir que ha sigut escàndol. Increïble. La falta personal amb el pressing italià, podríem dir, del Maccabi en aquest minut. Tenir una pilota al màxim temps possible a les mans. 1407, minut 25, li manquen 18 segons de possessió al Barcelona. Nacho Solozabal, marcat per 6, 13 segons, se'n va a Nacho, la pilota que entra, gust falta. No, el rebot per Audi Norris, podia haver hagut falta la jugada de Nacho Solozabal. Increïble. Tot i que acaba de tenir el número 5, treu un altre cop davant de Sirillo. Nacho Solozabal, minut 8 segons perquè acabi el partit, el Barça guanya 104-107. Nacho Solozabal, votant, marcat per Bullsit, Tito Civigliepi. La defensa, evidentment, individual, pressionant per part de l'equip de Maccabi. Epi, li queden 13 segons de possessió al Barcelona. S'endú la pilota, atenció, Audi Norris, la pilota que no entra. El rebot per Norris i la falta personal en atac per Ferran Martínez. Ferran Martínez que acaba de cometre la seva tercera falta personal. Anem a veure la jugada repetida.